Per fer la matrícula, primer t'has d'assegurar de tenir plaça a la Universitat de Barcelona. Per fer-ho, entra en el teu compte d'AccessNet. Un cop allà, podràs comprovar a quina de totes les teves opcions has estat seleccionat. Si has estat acceptat a la Universitat de Barcelona, enhorabona! Ara has de consultar tota la documentació acadèmica i econòmica que trobaràs en el full blau. Hauràs de decidir si et vols matricular del curs sencer, que són 60 crèdits, o de mig curs, que en són 30. També hauràs de decidir en quants terminis vols realitzar el pagament. Si vols sol·licitar alguna de les beques del Ministeri d'Educació, Cultura i Esport i la GAUR, entra a la web www.ub.edu/monub/beques i consulta els requisits necessaris i el procediment de la sol·licitud. Un cop hagis reunit tota la documentació necessària, consulta en aquest enllaç la data a la que has de venir a la universitat a fer la matrícula. Les dates poden variar segons l'elecció del grau i la preferència. Quan hagis presentat tota la documentació, et signarem un resguard amb el qual podràs accedir a les aules on podràs tramitar la matrícula online.